Encara em queden moltes coses per fer. Li falten hores al dia. Sovint ens preocupem per allò que està fora del nostre control. Si ho pensem amb calma, veurem que poques coses depenen realment de nosaltres. Una d'elles, i potser la més important, és la decisió que prenem davant de cada situació de la nostra vida. En el Salm que llegirem, Déu ens convida a fer-li confiança i a cedir-li el control, sempre. Acompanya'm a Salms 46, verset 10. I diu així la paraula de Déu. Estigueu quiets i sapigueu que jo sóc Déu. Com puc estar quiet? Potser et preguntes. Pregant. Quan preguem, reconeixem que ell és Déu i sobirà en tot. Per molt que jo vulgui que plogui, només Déu pot reunir els núvols. I és així expressament, perquè aprenguem que l'afany i les preocupacions excessives només porten allò que tots coneixem, ansietat i estrès. Aquestes són emocions que Déu no va dissenyar per nosaltres. Quan entenem que res no depèn realment de nosaltres i que és en la quietud més profunda on Déu treballa millor, descobrim una pau autèntica, fruit de la decisió d'entregar-li tot a ell. Prega amb mi si així ho desitges. Estimat Pare Celestial, reconec que sovint visc amb afany i preocupació. Les ansietats de la vida roben el protagonisme a la teva santa presència en la meva vida. Ajuda'm, mitjançant el teu Sant Esperit, a viure en la quietud, la calma i la pau amb què Jesús va viure. En el preciós nom de Jesús, amén. Que tinguis un dia molt beneït.